ese día sí. Ei, bona nit, com anem? Moltes gràcies per la benvinguda. Ja m'agrada. Ha guanyat el Mallorca i no m'he enterat o... ha estat... Oh, vale, vale. En sang. Bueno, a veure, venien del Madrid, pareixia que ens havien de recuperar un principi de primera part impressionant i després el Mallorca ha demostrat estar fatal, fatal, però fatal. És a dir, han perdut i hi ha gent que diu no, me'l mereixíem l'empat i inclús guanyar. No, no. És que me'l podien haver cagut un paner. És a dir, el Mallorca ha tingut un problema per treure la pilota increïble, però bueno, jo vam molt decepcionat, la veritat. No estic d'acord. No, és una cantada de negrez. Canya, però si el porter canta, i a mi se me sent o no? I a mi se me sent o no? Però si tu no t'ho senten, per què ho demanes? Però si tu no t'ho senten, per què ho demanes? Però si tu no t'ho senten, per què ho demanes? Però si tu no t'ho senten, per què ho... Vale, perdó, ja sé, la cagada típica d'oblidar-me d'encendre el micròfon. A mi se me sentia, però a tu no. No, és que jo ara estava comprovant i a l'obrir l'àudio se't sentia tu, clar. Perquè estava tal, però era jo que no havia obert el micro, perquè aquest micro s'ha d'obrir i no me'n recordo mai d'obrir-lo. Perfecte, vale. Què estàvem dient? Resumidament, que estic d'acord amb el que diu en Pau, que el Mallorca primera part ha anat pel partit, molt bé, però, sí, segona part, de fet, avui ha passat una cosa molt curiosa, t'anava a dir, i és que feia la Fórmula 1 a la mateixa hora i estava mirant com les dues coses alhora, i a la primera part del Mallorca estava mirant el Mallorca, i la veritat que a la segona em mirava més cap a l'altra banda, perquè el partit s'ha tornat una mica farragós, la veritat, penso jo. Sí, sí, és veritat. A veure, és el que te dic, el primer quart d'hora ha estat l'hòstia de partit, però després, mare de Déu, quin partit, però bueno. Jo el que em passa, el que estava dient també és això, que així, tot i que la derrota del Madrid també va fer mal, perquè és un 6-1, em va agradar com van jugar a Madrid, vull dir, te'n van colar sí, o sigui, la defensa, evidentment, va ser un coladero, No, no, home, no. És a dir, el Madrid el que feia és que com anava guanyant de pallissa, anava entrant. No. bueno, no sé, jo és que sempre dic, el primer partit que vam comentar, que ara només estava venint contra el Villarreal, em va semblar un partit més lamentable, de joc estic parlant. No sé. Ja ben partit diferents. Ben partit Sí, diferents. sí, no estarem allà. Per cert, que en Mario ens diu que ha sido un robo. Jo, aquí arribarem al tema àrbitre, perquè jo avui amb l'àrbitre vinc calent, ho he de dir. I no en bon sentit. Verde. A què? Si és en Mario Valverde. Sí, sí, sí. Ah, hola. Mario, Pues,
Des del camp no en tenim ni puta idea. Jo he anat en el camp i no en tenc ni puta idea, perquè nosaltres, clar, ni mos en recordaven de la treta de falta. Jo és que jo no sé ni quant ha tret. I de sobte pita fora de joc i deim, però que putes ha pitat? A veure, jo, si me preguntes, que estava mirant la repetició, era fora de joc. Era fora de joc. Bueno, però també eren fora de joc d'aquests que fan ara amb el bar, que a mi pitar un fora de joc per un colze em pareix ridícul. Que no dic que avui hagi estat un colze, però era allò que dius, això l'àrbitre no ho ha vist. Però bueno. Vull dir que la línia estava enganxada. El problema ha estat que ha pitat un fora de joc o sigui, vull dir, és que hi ha una altra jugada. Clar, vull dir, has pitat un fora de joc quan l'altre ha tret el colze així a matar. Ostres, clar, és que fins quan haurem de tirar enrere? Perquè no, és que fa 5 minuts havien fet una falta. Tira i revisa-la, saps què vull dir? Sí, l'entrenador Luis García Plaza ha dit que a segona ja va passar això, a la mateixa jornada, i a dos partits diferents, i a un va ser gol i l'altre no. És a dir, el criteri del VAR ja sabem com va, saps? Clar, és això, jo sempre et queda la pregunta d'això li piten al Barça o al Madrid, segur. Fora de joc, repeteixo, era, clar, era una altra jugada, vull dir, és que, no sé, és que... Primer era un fora de joc ajustadíssim, ja per començar s'ha de tindre mala llet per pitar això. I després això, que la pilota ja havia anat a l'altra banda de l'àrea, vull dir, s'havia jugat una bona estona, i repeteixo, que no és un penal d'ai, m'ha agafat una miqueta la samarreta, li ha fotut un bon cop de colze, vull dir, involuntari. Igualment, el que no he entès de la segona part és que el Mallorca estava fatal en defensa i l'Osasuna no anava per el partit. Jo dic, però si s'esforcen un poc, m'ho fotran un paner. Entre el porter, que no en agafava una, la defensa, que no feia bé les cobertures. Jo dic, no sé què fa l'Osasuna. I ha ficat aquell golazo de falta. És que aquí és on jo t'anava a dir. Jo no sé què ha passat, però el Mallorca segona part ha desaparegut totalment. I és això, jo he pensat, dic, mira, l'Osasuna ja li va bé l'empat, perquè és el que tu dius, no està tal. Passa que va emprenyant més perquè el tercer gol ha estat un error de defensa. Bueno, no sé si era el que ha ficat el gol l'havia de marcar en Bava, que en Bava estava pel terra, que s'havia fet mal, però estava sol aquell tio. Clar, i sol davant de porteria passa el que passa. Un altre pic. M'ho passa cada 2 per 3. Un tio diuen que li ha fet falta i deixa la marca lliure. Jo dic que he vist en Bava al terra, no sé si era la marca d'en Bava, també t'ho dic. Ja. Però bueno, bé, la defensa, un desastre. No poden... Hombre, li han ficat 3 gols, ja se pot veure. En Luis García Plaza ha dit molt, és que clar, és que tenim 3 centrals lesionats. És que clar, és que tenim... Ja, però no m'ho pareix excusa. Perquè el que ha fallat no ha estat el central, no li va anar fent molt bé de central. El que ha fallat són les cobertures dels centrocampistes en defensa. És a dir, en Dani avui ha estat patètic com ha estat en defensa. En Sastre estava tot el temps superat perquè clar, li feien 2 contra 1, amb Dani no baixava, jo no sé què puta li passa a en Dani Rodríguez, no baixava en Dani a defensar i clar, en Sastre se trobava en 2 contra 1, que en Sastre ja va limitat per ser de primera i li feien un traje. És que no poden fer jugar amb en Dani García, en Dani Rodríguez, que no defensi, Namat avui també ha defensat superpoc, i en Salva Sevilla, que se passejava pel camp perquè aquest home fa el que pot. Saps? I són 3 jugadors que deixen de defensar. I és com el macho, així no podem anar enlloc, és que és normal que no funcioni després de defensa. Bé, abans de passar a les estadístiques per partit, si un cas, jo per dir un apunt així bo, per treure una mica de llum a la foscor, he de dir que el Kang In Lee aquest, que havia jugat 2 minuts l'últim dia que vam comentar, m'està agradant, Vull dir, falta veure'l més, però juga bé, sembla que juga bé. Torna a repetir que t'hem sentit fluix? Aquí, que... molt bo. Sí, jo vull dir, el trobo, ja a Madrid em va semblar un molt bon partit que va fer el noi, i avui per mi, ja ho xerrarem, però dels millors del partit, per jo. Sí, totalment. Bé, ja ho veurem al diari, però n'hi ha un que diu Kang In Lee i 10 más. I és que és vera.
I de fet, quan se n'ha anat... És que tornem al problema que té el Mallorca, que ja van xerrar a dia de Villarreal. No sap treure la pilota. Exacte. És a dir, si tu fas ben defensa i després no saps treure la pilota, és que tot d'una te faran una altra ocasió. Sí, I ja. tornes... Els primers 10 minuts l'Osasuna ha viscut a l'àrea del Mallorca, això és així. Vull dir... Això és, vale, defenses, muy bien, intentes treure la pilota, la perds, o en una altra ocasió, la intentes treure, la perds, pum. Perdona? I l'únic que donava un pot de criteri era en Caguan Lee i ja. I en Ferniño, que aguantava un poc bé la pilota, però ja. En Salva Sevilla ha estat un 0 a l'esquerra. Vaig a veure les estadístiques d'en Salva Sevilla després, perquè... Bueno, les d'en Salva no, però en general. Perdona, és que no vull que passi... Hi ha hagut un comentari de Mario Valverde, que no vull que passi a l'Olido. Diu, pot ser que en Pau estigui xerrant des del seu any? Però no. Pot ser, però no. En fi, vinga, va, anem per les estadístiques. Mentre tu busques les de... Què has dit? Les d'en Sevilla, no? Jo vaig a dir-vos... No, però... estic en el meu soterrani, No hem de deixar... La incògnita, per no? oblidar. Sí. Et falten uns leds i ningú s'hagués queixat, ja. Si tinguessis una tira de leds... Soc d'una altra generació, no soc youtuber. En fi, el que us deia, anem a repassar les estadístiques. Tenim, en el minut 9, gol de Cote. A l'11, dos minuts després, en Dani Rodríguez marcava l'empat. En el 45, de fet aquí posa el 45 però l'ha afegit, perquè després ha pitat al final, però bueno. Ferniño ha marcat. Anàvem amb el 2-1. Després hi ha hagut el gol d'Iñigo Pérez, que era l'empat, i finalment el de Javi Martínez, que ha estat el 2-3. I bé, veig que aquí no contemplen el penal, però el penal ha estat sobre el minut 80. No, perdona. Tens de descompte, és veritat, que havien afegit 10 minuts i han perdut com 3 minuts allà. Que això és una cosa que ja està, ara que ho diu, que trec el tema, ja està havent-hi molta discussió, perquè això ja ho van fer també en el partit de l'Atlético de Madrid contra l'Espanyol, que van afegir 10 minuts, la gent es queixa, però jo què vols que t'hi digui? N'estic fart de veure futbolistes que perden temps. Si es perden de temps, fot 10 minuts, i s'ha acabat. I a veure si aprenem a deixar de perdre temps. I aquí el Mallorca el primer, també s'ha de dir. Però... Ja, sí, ja ho he comentat, però sí, és vera. Amb això tot ens fa raó. Els 10 minuts... Bueno, i poc m'apareix 10 minuts, perquè hi ha hagut moltes aturades, en Ferniño que s'ha lesionat, hi ha hagut una aturada d'avituallament, un altre que s'ha lesionat. 10 m'han prescut pocs. Els àrbitres han de començar a treure l'àtigo i castigar tota aquesta gent que perd temps. A veure, que l'Osasuna no ha estat molt brut amb això, tampoc ha perdut molt de temps. No, però el que tu dius, entre la lesió, tal, i bueno, clar, evidentment, ara que han ficat el tercer gol han començat a perdre temps, i la tonteria del VAR... Sí, però han parlat de l'altre món, No, sí, però no, si jo dic, el primer el Mallorca, però jo a mi aquestes coses de començar a perdre temps, jo, ni que encara estiguessin jugant al partit, cada vegada que el típic de has de treure de banda i l'ha d'anar a treure el que està a l'altra banda del camp i tot això, jo aniria sumant minuts, i si estem jugant encara, mira, mala sort, però així poder aprendre a no perdre el temps d'aquesta manera tan descarada, o porters que triguen 20 anys a treure-la. Bueno, nosaltres tenim el rei d'aquells, no? Ja. Sí, jo repeteixo, el primer Mallorca que s'hauria de fer mirar. En fi, anem amb les targetes. El primer que ha vist una targeta està al minut 15, Aridane, de l'Osasuna, després al 20 en Ferniño n'ha vist una altra, Neuer Injusta. Sí, també s'ha de dir. Oyer al minut 75, al 92 Unai per aquest cop de colze. I hi ha hagut una entrada que li han fet en Joan Sastre al final de la primera part, que era una targeta quasi vermella i no li ha tret res. La darrera falta que ha hagut a la primera part i ha estat indignant. Tot el públic mos han quedat, bé, li han protestat moltíssim a l'àrbit, perquè ha estat, però claríssim, una targeta quasi vermella. I no, res. No, l'àrbitre, hauria de xerrar després, però l'àrbitre és fatal. Vull dir, de fet, quan ha passat lo del penal i lo del VAR, jo estava mirant el partit amb el meu company de pis i dic, aquest partit ja està perdut. I em deia, si queden 10 minuts. Dic, és igual. Bueno, tu has estat al camp, jo m'ha semblat que el camp estava calent i en raó, i dic, ara, quan comencem així, l'àrbitre ha perdut el partit i a partir d'ara seran faltes, perdre temps, vull dir... Molta estopa. De 7 faltes en contra de 8.
Espera, jo és que anava a dir, I 3 perdona. targetes en contra de 2. Què dius, perdona? En Galarreta, que és la targeta em faltava, li han ensenyat el 96. Perdona. No, ja està. I d'això, 17 faltes contra 7. És a dir, mos han donat estopa, és a dir, l'Osasuna en su línia... Tens 17 faltes contra 7? Doncs tenim dades diferents. A mi me surten 16 a favor del Mallorca i 12 a favor de... Ai, perdona, estic als tiros. On estan les faltes? Espera't. Sí, perdona, 7 a 18, tens raó. Perdona, error meu. Ostres, el Mallorca ha xutat 16 vegades avui. Ostres, però ara sí que està fent just a la... Sobretot, el partit bastant. Torna-ho a dir, perdona, que t'hem sentit pillat. Joder, mentre que aquí... no puc anar. De consumir molts recursos, ha de carregar-se, això que al principi de Mallorca ha estat superelèctric. Ja. No te sentim bé, Pau, a veure si recuperem un segon, perquè no sé què li passa a la connexió. El què dius, perdona? Està boicotejant. Ara, bueno, ara no te veiem, però com a mínim te sentim. Digues. M'ha petat, però s'ha posat de l'as. Així que... Pues no posis a l'as. Sí, ara estic intentant sortir, no hi respondo. Bueno, ara ja he sortit. Vale, ara en teoria no tindré problema. A veure si et recuperem. So va millor, però la imatge encara malament. Bueno, anem a esperar, si no farem un reinici a la trucada, no passa res. Mira, fem una cosa, vaig a veure, Pau. No et sentim. Torno a trucar, mentre jo acabo de comentar... No estic xerrant. No, però et veiem malament. Fem un reinici. Mentre acabo jo de comentar les dades, el que dèiem, el Mallorca té 16 llançaments a favor i l'Osasuna només en té 6. Ara si intentem recuperar el Pau, perdoneu per allargar les vocals, però és que estic barallant a veure si recuperem en Pau, perquè ara sí que l'hem perdut. No sé si ens sents. No ens sent en Pau. Vaja, problemes tècnics del directe. Ara, bueno, a veure, anem a poc perquè te sentim una mica com te sentim. Però bueno, anem a seguir. Bé, i bàsicament, parades. 3 a favor del Mallorca, 5 en contra l'Osasuna. O sigui, a favor de l'Osasuna, perdoneu. A mi em de gref aquest... 3 parades ha fet en Dominic. Sí, a mi no m'ha agradat. Vull dir, un partit... Sí que és veritat que és un partit que ha de jugar més, tot el que tu vulguis, però s'ha menjat en un partit més gols que en Reina. Un porter. Ja, però s'ha menjat, o sigui, en Reina l'altre dia se'n va menjar 6, era el Madrid, deixem-ho estar aquí. Però s'ha menjat més gols que en 4 partits en Reina. Vull dir, a veure. Sobretot el primer ha estat una cantada. I el tercer, el de falta, no ho sé, no l'he vist bé com per dir si ha cantat. Bueno, el tercer no ha estat culpa d'ell, opino jo, vull dir, ha estat més culpa de que hi havia el jugador sense marca. Però bé, això... No, dic que és de falta, menys si ha estat cantada o no. Home, sí, el de falta, no cantada, però no estava tan lluny de l'esquadra com per haver-se estirat. No és allò que dius, ostres, t'ha pillat a l'altra banda i clar, no arribaves. Estava bastant a la banda esquerra. Jo no sé què tal ho vull volta per la tele, però en el camp, en gref hagués, se'l veia caminar amb una desgana, no sé si és la seva forma de ser, que és com un piqué que va de sobrat, però caminava que pareixia que li suava tot. Bueno, no sé, en fi, jo no m'ha agradat, bueno, esperarem, no el crucificarem ja, però... No. Sí, Tou, jo l'he vist Tou. Vull dir, sort que és el fitxatge del Mallorca, saps? Vull dir... En fi, anem... Hombre, jo crec que fitxar sobretot per la campanya que va haver per Twitter de Free Dominic, que va ser molt graciosa. Vinga, va, anem a repassar els diaris, fem transició i comencem amb el nostre diari de capçalera, perquè ho he decidit jo, no és que ho haguem xerrat, que és el diari de Mallorca, que ens diu
batacazo del Mallorca ante l'Osasuna en el debut de Grave. O de Gref, com li agrada en Pau. Evidentment, com sempre, sempre són de Pau, aquests articles, no em preguntis per què, diu. El equipo de Luis García pierde 2-3 en el estreno del portero eslovaco en un partido en el que fue inferior táctica y físicamente. Li fot canya, s'ha de dir, al diari de Mallorca. Hombre, si has vist la roda de premsa ho entens, perquè Luis García Plaza ha sortit més xulo, ha tret tota la xuleria davant dels periodistes, i ara els periodistes deuen estar, ah sí, pues toma. Comprova't el micro, que sentim que peta una vegada, a veure si que estàs per l'ordinador o alguna cosa, o és mal contacte. Mentre passem a última hora, que ens diu Luis García, primera notícia de l'última hora, Luis García, no merecíamos perder. Això és el que... el primer que ens diu, a veure si té subtítol. No. Bueno, això és el que diu de la roda de premsa. I del partit es diu que el Mallorca pierde un partido eléctrico. Home, el partit ha estat intens fins a la primera part com a mínim, i després el del bar a mi m'ha encès. Vull dir, jo és un dia que estic... La segona part ha estat avorrida, però bueno, sí. Però vull dir que és un dia que si estàs en el camp quasi arranques la butaca, no ho dic perquè no es pot dir això, però sí, nosaltres hem cridat bé. Passem a futbol des de Mallorca, que ens diu... Primer, bueno, hi ha un article d'opinió que es diu hay que preocuparse, lo debatimos esta noche en 4-4-2. No els hi faig públic. Ja, és veritat, oi? Això és que ara m'estava pensant, dic. Però bueno, i després diu 2-3, Grave, no sé com es diu aquest home. Eligió mal dia para debutar. Home, jo veig que tothom se centra en aquest porter. Sí, però tothom se centra... Que tothom se centra en el porter i és com, a veure... Home, perquè ha fet un parell de cagades a veure, i és que no li han ficat, perquè de corna, com ha deixat passar la pilota per davant de la porteria, ha estat de fer-se senya. No, jo el que vull dir és que tothom se centra en que ha debutat. I és com, bueno, ja, vale, ha debutat, però ha estat un fiasco. Vull dir, no ho diria molt orgullós, jo. Pues sí, de veritat. En fi, anem a plana general, per dir-ho així, abans de passar al diari Navarro. Diu, el Marca, perdona, que no ho he dit. El Mallorca en quadro. Sí, la defensa. Bueno, fa una mica de resum. A veure, jo estic d'acord, vull dir... Avui el que ha fallat és la defensa. Normalment sempre lavo la defensa, però avui... A veure, és vera que la defensa està en quadro, però conyo, les defenses que hi havia ho han fet bé. Sí, però... El problema ha estat el mig que se deixi d'excuses en Luis García Plaza perquè el que ha fallat és el mig del camp. I me diu, no, i se posa a plorar, és que està lesionat en Raillo, en Russo, que és el seu suplent, i el Cela, que és el suplent del suplent. Això no m'havia passat mai en sa vida, vale? Sí, però no li van, ho ha fet de puta mare. Sí, el problema no és en Raillo, el problema és que el centre del camp ho ha fet fatal. Bueno, anem a seguir amb l'As, que ens diu que Javi Martínez le da una sufrida victoria a Osasuna en Mallorca. El Osasuna consigue 3 puntos en un partido en que el Mallorca hizo méritos para conseguir puntuar. El VAR anuló un penalti favorable a los locales. Bueno, jo trobo que s'està xerrant poc de... O sigui, vull dir, l'Osasuna ha guanyat i l'Osasuna ha guanyat, Això també és una cosa que vull deixar clar. Vull dir, no comencem amb tonteries de que si el VAR, tal, va. L'Osasuna ha jugat bé i ha guanyat, punto. Però a veure, jo trobo que s'està xerrant poc del VAR. Vull dir... Però si només se xerra del VAR quan li passen al Madrid. Però vull dir, jo és que és això, vull dir... Ho dic a modo de que s'ho facin reflexionar, que corregeixin. Va haver un parell de temporades que et tocava l'ungla del dit i ara mans. Vale, això ho han corregit, la veritat és que ho han corregit. No, però vull dir, en plan, les tenien enganxades... Fa 2 anys va perdre 5 o 6 partits per culpa d'aquesta regla. Això ho han corregit. Coi, ara corregiu. Jo repeteixo, que hi hagi fora de joc perquè un té el nas més enllà del peu del defensa, m'apareix ridícul. Que no dic que avui hagi estat així. Home, el que tu deies, que t'apitin un fora de joc que fa 5 minuts que ha passat, doncs no. Vull dir, inclús els comentaristes, que solen ser imparcials, perquè aquests partits no els hi solen interessar, els comentaristes del Plus, i són bastant imparcials, ho estaven dubtant, diu, a veure, és que aquí... clar, que aquest d'esto, i és això, que quan he vist el fora de joc, era fora de joc. Sí, perquè ja ara fan les línies aquestes, i és el que deia, les línies te les has de creure, però
què hi havia allà? 5 centímetres de fora de joc, això l'àrbitre no ho veu, per favor. És que el VAR ha de servir per marcar penaltis clars que no es piten, per marcar faltes clares que no es piten, però no per pitar xorrades, és que massa greu, però ho trobo així. A veure, entens la teva posició, no estic de tot d'acord, però bueno. El que sí que m'apareix indignant és que no pitin fora de jocs fins que això mos ha passat a la primera part, que en Amat estava fora de joc claríssim, però el Linier no ha volgut pitar perquè ja pitarà el VAR, i han acabat la jugada i després fora de joc. És com, macho, ja vale. Si fora de joc, que el pitin. I lo del VAR ja se veurà més tard, però macho, és que tampoc podem estar jugant mitja hora i hi ha algú fora de joc. Ja. En fi, va, vinga, va, per acabar la ronda esportiva anem a veure el Diari de Navarra. Podríem dir que el VAR té... Digues, perdona, anem un poc tard avui. O sigui, tard de debat que hauríem d'obrir quant de temps té el VAR per pitar, saps? Clar. Perquè no pot ser que tingui mitja hora per... Avui ho tenim complicat, Te sento un poc xungo, s'ha de dir. Vull dir, avui estem complicats, però bueno, a poc anirem fent. Vinga, va, anem a veure el Diari de Navarra, el diari dels visitants, que ens diu Mallorca 2, Osasuna 3, Osasuna saca petróleo de un partido loco en Mallorca. Primera notícia d'un diari de l'equip contrari que veig que diu, vull dir, no es tira floretes, vull dir... Sí, sensatos. A dir la veritat, vull dir, han guanyat, jo penso que l'Osasuna... A veure, és que l'Osasuna passava por ahí, Sí, però jo trobo que han jugat bé, vull dir, no és aquests partits que dius, quina ràbia, l'Osasuna no ha fet res. En Mallorca ha fet més avui? Poder. Però l'Osasuna jo trobo que ha jugat bé, ha controlat al final i tot això, vull dir... L'Osasuna, en quant ha apretat un poc a dalt, el Mallorca inoperant. Sí, perquè és tan fàcil jugar a Mallorca, pressiona un pot de pressió alta i ja està, el Mallorca està fotut. Doncs sí, doncs això seria el resum de tota la premsa, espera que tornem a canviar pantalla. Sí, estic d'acord amb tu, vull dir, el que està clar és que és veritat que tenim uns defenses que són molt bons i evidentment costa molt passar-los, però clar, si vius tot el dia a l'àrea de la teva àrea, si el rival viu tot el dia a la teva àrea, doncs t'acaben xutant i t'acaben marcant i és així, no hi ha més. Ja. Vinga, va, ara toca una part que jo sé que a tu t'agrada molt, Pau, que és l'1 per 1. Sí. Deixa'm preparar-ho, fem transició i comencem, espera que això s'ha de cerrar. Vinga, cierra. Avui ben calent, Avui vens calent. Sí. Vinga, va, doncs anem a començar. Grave, què penses, Pau? En de Grave, un 2. 2, vinga. Jo li fotré un 4, sincerament. Perquè ha fet una aturada, perquè si no li clava un 0. Jo li posaré un 4, perquè ja saps que sóc més bo que tu, sempre. Però sí. Ben queda. I en Mario què li posa? En Mario no sé si encara ens mira, però si ens mira què li poses, exacte. A veure, si aquest és el gran porter que ens ha d'esperar quan en Reina, doncs, jo què sé, se'n vagi del club o es retiri, el que sigui, anem arreglats, sincerament. Sí. Així que un 4... I a més caminant com si el partit no anés amb ell. Anda. Clar, jo és que això no ho he vist, clar, jo el porter l'he vist quan aturava, jo no l'he vist que feia quan no enfocaven, però clar. Ja. Si dius això ens ho creurem. Vinga, va, Sastre, que en Sastre avui he jugat. Vinga. Un 4. A veure... He de ser sincer, no ha donat l'altura. No està culpa seva de gols, però han estat per la seva banda, és dir, el 47% d'atacs que ha tingut l'Osasuna ha estat per la seva banda i és perquè traiem petróleo. Crec que ha estat més culpa d'un altre que és de seva, però, bueno, un 4. Jo estic d'acord amb el que has dit avui, sorprenentment, però li posaré un 5, perquè, pobre, vull dir, el que tu has dit, totes les bandes li han vingut, tots els atacs li han vingut per la seva banda, s'ha deixat la pell, jo trobo, vull dir, no se li pot demanar més. Vinga, Olivan. Bien. Olivan... Repeteix que t'hem perdut. Ha cumplido con su... Un 6. Un 6, molt bé. Ha cumplido con su papel. Jo
per primera vegada estaré d'acord amb tu, faig un 6, perquè el que tu dius està bé, sí que se li ha de valorar, que no és la seva posició, però bueno, tampoc ha fet un partit com per treure un 10. Vale, a veure, després tenim en Valgen, que no el veig ara. Valgen, què penses d'en Valgen? Un 7. Un 7. Per què? Bastant. Uf, te perdem, Pau, te perdem. Avui no sé què passa, però te perdem. Torna a dir? Ha tret bastant. Ha tret bastant. Vinga, vale, doncs jo és que anem tard. O sigui, anem tard tu i jo, veig. Jo li posaré un 8. Jo amb Valgen sempre dic que és un seguro de vida. És així. Vinga, va. Qui m'he saltat? En Jaume Costa. També ha jugat en Jaume Costa. Bastant bé, un 7. Un 7. Tant en defensa com en atac. Ha estat molt actiu. Jo li posaré un 6 per això. Bé, però... Tinc les notes que jo, uau. Sí, perquè... A veure, ho ha fet bé. L'home ho ha fet bé, s'ha de dir. És un que m'està agradant com està jugant. Però, no sé, avui... No sé, tampoc res especial, per això li poso un 6. Ara, és marrullero, que tio. Que marrullero, se tirava per tot. Lluitava contra tothom. Bueno, un marrullero, però del bon. Dels bons. Vinga, va, anem a passar. A veure, en Galarreta ha sortit després o venia d'inici de partit? Ara no ho sé. En el final. Sí. Vols que 10 minuts. I més o... El què, perdona? Ha perdut una pilota, com sempre fa un pas de cada partit i... Espera, Pau, te perdem. Anem a fer una cosa, anem a provar només amb àudio perquè ens estem perdent... Proves d'activar tu la càmera perquè és que ens estem perdent la meitat del que dius. A veure si amb l'àudio va millor. A veure, estem esperant. Bueno, mentre en Galarreta, és que no he sentit quina nota li has posat. Jo en Galarreta li poso un 6 avui perquè ha jugat bé, però tampoc el mateix, res especial. Pau, ens sents? Avui no sé què passa, no sé si és problema teu o és problema meu, però la connexió no tira. Però amb això, proves d'activar la càmera i a veure si només amb la veu ens arriba millor la senyal, perquè si no, no sé... És que no t'he sentit bé, acabo de sentir Galarreta, però res més. Veure... T'hem perdut, Pau, Anem a fer un altre reset. No, t'hem perdut, espera. Anem a provar a fer només cridada... Pau, ens sents? Vale, ara t'he sentit millor. Te perdem la imatge, però sí? Te sentim bé, perquè és que si no ens estàvem perdent la meitat de coses. He hagut de pagar l'ordenador, macho. Quina puta merda d'ordenador. Vas amb el mòbil, ara? L'ordenador, sí, no té bateria, així que, bueno, el que duri. No, i si vols provem la càmera, prova la càmera, a veure si amb el... No, sense càmera, perquè ja té baix de bateria, com a... Bueno, Galarreta està lent, però bé, igualment li poses un 6. Pau, te tornem a perdre, no sé què passa. Avui està complicat. Però ara ja tenc connexió a tope. Vale, ara millor, te perdia. Bueno, vale, un 6, Galarreta, anem a deixar-ho aquí perquè hem perdut ja... En Febas no ha jugat avui, en Embola tampoc, en Sevilla. En Sevilla, un 3. Ha restat més que ha sumat. Jo li poso un 5, perquè tot i que avui no ha fet gaire bon partit, no sé, jo tampoc, vull dir, sí que està allà, sí que va repartint passes, vull dir, no sé. Però tu per què el valores? Per els partits anteriors o per què? És que no ho sé, però jo em costa molt, perquè en Sevilla és d'aquesta gent que li tinc tant de pressi, tant de bons records, em costa suspendre'l, em costa.
Vinga. Vale, després en Lago tampoc ha jugat, no? En Sánchez tampoc. Sí que ha jugat, collons. El Lago. Qui Ha sortit. i després l'han canviat, Anava a dir, jo l'he vist poc. Sí que és veritat que ha jugat, però mira, ni l'he vist, o sigui que em fa esta vergonya puntuar-lo. Vull dir, no m'he fixat. 6, ha jugat bastant bé. I ha fet el que no ha fet Namat. Vale, doncs posar... Ara te juro, L'han tret i ha estat incisiu en atac i bé en defensa. Que junt amb en Jaume Costa, que ha estat ben de defensa, la banda esquerra ha estat bastant tranquil·la. Doncs mira, jo li posaré un 6 perquè sincerament ni me'n recordava que havia jugat, així que et creuré. No sé, a mi no m'ha... Que per cert, el gol de la falta, que ha ficat l'Osasuna, m'agradaria veure menys si era falta, perquè tots en el camp han pensat que no era falta. Així que massa traco. No sé, a veure, jo diria que sí que ho era, però clar, no ho sé. En fi... En Dani Rodríguez és a frontal. Baba. Pues bastant desapercebut. Oi que sí? Que un 5. Jo li vaig a posar un 6, però sí, perquè jo sí que l'he vist, vull dir, ha fet unes quantes recuperacions, però sí, no és el baba, no ha estat el baba de tots els partits, com a mínim. Vinga, un 6 jo també. Vinga. Dani Rodríguez. Un 1. Un 1. Li tens jurada en Dani. Ha ficat un gol. Li tens jurada en Dani, No, Guillem, lo d'avui ha estat sèrio, Lo d'avui en defensa ha estat sèrio. Ha fet aigos, no ha defensat res. I quan està de mig centre, encara de mig centre, de mitja punta per centre, sí, li pot perdonar. Estant a la banda, has d'apoyar en Sastre. I no ha apoyat ni una vegada en Sastre. I la majoria d'atacs que ha valgut de l'Osasuna, que han anat per la seva esquerra, per l'esquerra de l'Osasuna, ha estat perquè en Dani Rodríguez no ajudava. Mira, jo li posaré un 5 perquè estic d'acord, però un jugador que et fot el gol, no sé, em fa cosa suspendre'l, també. Vull dir, no sé. Només he suspès en Gref, jo m'estic donant. No, si per tu han guanyat 5-0. Vinga, imagina't el dia que guanyem 5-0 les notes que posaré. El Kang In-lee. Un 8. Idem. Totalment d'acord. Totalment d'acord. Aquest tio, ho he dit abans, m'està agradant molt com juga. Em pensava que era el típic fitxatge que havien agafat, perquè mira, està cedit o està fitxat? No, fitxat. El que passa és que la clàusula de restricció és una merda. Vale. Ho dic perquè és un tio que és d'aquests que com segueixi així ens durarà poc, ja t'ho dic. Però jo trobo que el tio... Sí. Ves alerta en desembre no m'ho llevin. Per això ho dic, vull dir, perquè és un tio que trobo que es desmarca bé, que vull dir, sap regatejar, bueno, a veure, no és que se'n vagi de 4, però bueno, sap conduir-la, sap anar-se dels demés. El Mallorca, quan han llevat en Caguenlí, s'ha vingut a baix. Norris. Sí, això estic totalment d'acord. I no li poso el 10 perquè no han guanyat, però el tio molt bé, vull dir... Ojalà fossis professor meu, Guillem. Vinga, va, Amat. Amat, un 4. 4. No ha apoyat en defensa tampoc gaire, ha fet qualque jugadeta, però... Jo li poso un 6. Una, mano a mano en el porter que l'ha aturat en la barbeta, el porter, que me cago en dena. Jo per això t'anava a dir, li poso un 6 perquè jo amb Amat vibro, vull dir, ja per ell quan ell arriba. Llavors... Ja, però és que en defensa... nada. De fet, fins que no ha entrat en Lago... Ja, sí, estic d'acord, però vull dir... No sé, jo trobo que ell... Sí, perquè és un extrem, al final també t'ha de fotre perill. És que jo estic molt cremat de moltes vegades del Mallorca a veure que molta defensa, però poc atac. I un partit que veig que ataquen, doncs a mi m'alegra el dia. Vinga, va, Nabdon, que Nabdon ha jugat. I en Miño? Nabdon, sin comentarios, no l'he pogut veure quasi. Mira, jo et diré un 5, per el que tu dius, perquè no l'he vist. Vull dir, ha entrat quan s'ha lesionat en Niño i ja està. N'Àngel. Sí. Ha fet cosetes, És el que t'anava a dir, poc temps, però el tio, així com el primer partit contra el Betis em va fer... Sí, estic d'acord. Avui l'he vist... Ha qualque regate que dius, aquí ja davanter. Jo és que ho tindria clar, vull dir, la meva... Bueno, ara arribarem en Ferninho, però el que deia l'altre dia, aquest tio se li està donant molta bolla i jo comptaria
Hope, que també s'ha de veure com juga, però el que va jugar l'altre dia em va agradar. Hope, Ángel i Abdon per mi, perquè m'agrada, no sé. Tu li tens jurada al Niño? No, trobo que se li ha donat molta bolla i sincerament, a veure, el gol d'avui l'ha fotut perquè li ha vingut la pilota als peus davant de la porteria, vull dir. Hay que estar ahí. A veure... Va, Ángel, no ens avancem, Ángel, què li poses a Ángel? Sin comentarios perquè ha jugat molt poc, li posaria un 6. Vinga, doncs 6, i jo també idem per deixar-li el 6 perquè no d'esto. Vinga, i en Ferniño, et toca. Un 6. Un 7, perquè ha ficat gol. Un 7. Jo avui la provaré, jugaré un 5 pelat. Que sí, que es desmarca, és que tal, jo crec que avui ha donat molt més de jogo, de parets, d'aturar la pilota, de tal. M'ha agradat molt avui, Jo, dius, no li agafo mania encara, però veig que es fan molts passes llargs perquè els agafi ells i n'agafa ben poquets. I a mi això em posa molt nerviós. El tema de... És que ha d'anar al gimnàs aquest nene, saps? És que té un bracet... Que de fet... Que tu dius, però tu vives de tu cuerpo, tu futbolista professional, cojones. Vés anar al gimnàs una hora després de cada partit, de cada entrenament, cojones. Ja. Tu veus un CR7 i té un braç que pot aixecar un camió i veus en Ferniño i pareix que no te pot ajudar ni a la mudança. Jo per una mudança no el crito, en Ferniño. Jo estic d'acord amb tu, que és veritat que ha xutat una miqueta més, que ha fet coses interessants i això, però no m'ha convenç, vull dir, de fet, ho he pensat, hi ha hagut una que li ha caigut a l'esquena i l'ha controlat, encara no sap ni com, i he pensat, dic, mira, ja els seguidors del Mallorca deuen estar cridant i no sap ni com l'ha controlat. Vull dir... Ja saps que jo he criticat molt que l'han beatificat en aquest lot abans de fer res. Ojo, alerta, vull dir, no dic que sigui mal jugador, el que passa és el que estic dient, que aquest noi sembla que sigui el pròxim Messi, i jo què vols que t'hi digui? Aquí t'has d'apanyar, això d'anar de... No, jo no vull dir... No, perquè igual el pròxim partit em tanca la boca. No t'agrada, conyo. Tu has dit com posa a caer d'un burro en Dani Rodríguez. Pues para caer d'un burro en Fernando Niño, cojones. Tu vols marro, Hombre, què passa? Què te penses? Que t'agradarà en Ferniño? I te dirà, escolta, que m'has criticat. Si ni tan sols entén el mallorquí, aquest tio. En Ferniño, si em crida, jo diré, hòsties, què ha passat aquí? Sí, a veure, jo el que vull dir és que també a vegades m'he equivocat amb altres jugadors, llavors, no sé, però a mi de moment el que està fent no m'agrada. No m'agrada i trobo que se li està donant una bola que no. Però bueno, en fi, ja hem repassat... Hem repassat tots els jugadors ja, bueno, ara no te veurem, tornem a la pantalla normal, tot i que ara tindrem un quadre negre. Vinga, jugador del partit, Pau, amb què et quedes? Hòstia, està fotut, Hombre, jo el tinc claríssim. En de Gref. Si vols et dic el meu, jo el tinc claríssim. Valient, va. El jugador del partit? Tom Valgen? Sí. Jo quedo amb en Kang In Lee. Aquí sí, en Kang In Lee, perdó. Jo pensava que anàvem a coincidir. No, que en Valgen ha fet partidasso, però jo no sé si és per la descoberta, jo avui em quedo en Kang In Lee. Bueno, partidasso no, ho ha fet bé. En Kang In Lee, totalment. Però m'agrada... M'obliga. I una cosa que avui he pensat, clar, en Cuba avui estava lesionat, per això no ha jugat, però jo no entenc... Sí. Van jugar bé també l'altre dia, tot s'ha de dir, però jo no sé perquè en Amat trobo que també tira. Llavors, i en Dani, si no hi ha en Cubo, a mi juga millor, tot i que xerrem-lo de la defensa, el que tu vulguis, però ha jugat millor que els altres dies, al meu parer. En temes d'atac, vull dir. Jo trobo que en Kang In Lee és un jugador que pot jugar amb en Dani i amb Namaz, i quan tinguis en Cubo doncs pot estar-hi Namaz i jo què sé, però saps què vull dir? Que no els ficaria els dos alhora. Crec que en Dani ha de caure ja, de dir... Camino. És un bon suplent en Dani, ja està, fora. Jo no sé, perquè al final el tio és allà. Perdona, el tio està allà, vull dir, és com Nabdon. Nabdon surt, no veus gaire, però... Un dia te calçarà el gol que necessitaràs, jo penso, de Nabdon. I de què juga Nabdon?
De suplent, pues en Dani igual. En Dani ha d'anar de suplent. No ho sé, No vull pot dir... ser que faci aquestes poques ajudes en defensa. Si tu necessites una solució, pues vinga, treus en Dani que faci unes corregudes. Però no pot sortir de titular i deixar descobert en el lateral. Bueno, no sé, jo és que en Dani poder hi ha molta nostàlgia, però no sé, no. Vull dir, és Natdon, amb Natdon em passa això, jo Natdon no estic perquè surti de titular, però jo penso que hi ha de ser, perquè hi haurà un dia que el trauràs i te calçarà el gol que necessites. Estan d'acord. En Dani i en Natdon han de sortir de suplents. Vale. I ja està. Bé, dit això... Aquest tio no Digues, perdona. pot partit i com va jugar bé l'any passat, pues tothom, Dani, ué. Avui en la pàgina de futbol des de Mallorca li posen un 2. Valoració damunt 3 li posen un 2. A un tio que no ha fet ni una cobertura i ha deixat venut en el sastre. Cojones, macho. És que... Ja. En fi, anem a passar a les sensacions del partit. Pau, com ho has vist? Tu que has estat en el camp, com ho veus? Pues un desastre de res que presiona en ese equipo, se viene abajo. Una cosa positiva que en cauen-li molt bé, que quan tornin Galarreta i en Raillo potser doni estabilitat en aquest equip, és un equip molt feble, que a la mínima ja fa aigües per tots costats. A veure... Però bueno, jo què sé, Levant, no ho sé. Jo ho he fotut, avui he sortit pensant això és equip de segona. A veure, jo la sensació dolenta avui l'he tingut, sobretot perquè és molt amarg que te fotin un gol en el minut 80. Bueno, sí, és que el gol ha estat en el 80. Per un tio que estava totalment descobert, ja et dic, no m'he fixat en qui l'ha cagat, però algú l'ha cagat, vull dir... jo crec que el Mallorca el que té fort, o tenia fort com a mínim, era la defensa. Vull dir que tothom estava a la seva marca i al final te ficaven algun gol perquè els gols estan de caure, no? Però trobo que això, vam començar molt bé amb el Betis, vam seguir molt bé amb l'Espanyol, tot això, però ho estem perdent ara. El que tiraran Luis García de Plaza és per les lesions. Ja, però sí, ja, i evidentment que afecta, no és el mateix tindre Oliván que en Raillo, jo ja ho entenc, però bueno, no sé, coses que passen, vull dir, ho has de saber solucionar. Llavors, això per una banda, i després jo entrenaria o sigui, es tindria una setmana entrenant passes curts, t'ho juro. O sigui, se'ls hi fa de nit per treure la pilota. No pot ser això, vull dir, no us ho penseu tant, no sé quin moment estava que he fotut un crit perquè la duien Salva Sevilla i en Amat tenia tota la banda per córrer i és com fot-li un passe a l'espai que té per córrer i l'han cobert. A la segona part ningú es desmarcava, ningú feia un desmarque. Això està de la primera. Tot superestàtic, superquiet. No, però és que amb això estic d'acord, l'Osasuna tampoc tenia ganes de jugar a la segona part. Jo he pensat, dic, mira, l'Osasuna, quan ha ficat el segon gol, dic, a l'Osasuna li va bé l'empat, deu pensar rasco un punt, són molts, no em queixo. I el gol, bueno, jo dic que l'Osasuna trobo que ha jugat bé, no ha fet el partit de la seva vida, però ha jugat bé i es mereix guanyar, això ja està, punto, no entrarem en aquests debats. Ara, el tercer gol se l'han trobat, vull dir, no l'anaven a buscar, passaven per allà i... He de dir una cosa, ara faré de visionari, vale? Digues. En el descans, que guanyaven 2-1, jo he dit, firm s'empate. Que visionari, Sí. No, jo firmava la victòria, perquè és que la primera part del Mallorca m'ha agradat. No te firmar la victòria tothom ho fa. No. Però jo, anaven guanyant 2-1 al Mallorca i jo he dit, me conformo en s'empate. Tothom m'ha dit, és que és de negatiu. Patapam. A veure, jo el que et volia vindre a dir és que el Mallorca estava jugant bé. A mi, la primera part m'ha agradat. Els primers 10 minuts sí que he dit, ostres, voleu fer el favor de sortir de l'àrea. Però un cop ha passat això, ja havia perill, vull dir... No sé, ara, clar, hem arribat a la segona part, l'Osasuna ha baixat de marxa, el Mallorca ha baixat de 2 marxes, no ho entenc, però bueno, ha baixat de 2 marxes, i clar, han començat tal, l'Osasuna empata, i després se troba el tercer gol, clar, llavors tots a córrer. Llavors podem rondinar de si el penal era penal, no era penal, jo per mi ho era, però no pots fiar-te d'aquestes coses. Jo pensava que no ho era, no per fora de joc,
sinó perquè en Jaume Costa aquest, que és el que t'he dit, que és un marrullero, i pensava que havia fet la piscina de la seva vida. No, jo també, quan ha passat, dic, no he vist què ha passat. Quan han fet la repetició, el tio, no, evidentment, no suposo que no ho ha fet intencionadament, però és que ha saltat amb el colze a l'aire. Qui salta amb el colze... Vull dir, són coses que s'han de castigar, perquè pots fer mal, i primera que pots fer mal, i segona que pots fer mans, segons com. Vull dir, qui salta amb els braços extendidos, per dir-ho així? Llavors era penal. Llavors, l'àrbitre... Vinga, que se m'acaba la bateria, sí. Va, queden 10 minuts. Però bueno, i la sensació és aquesta, és amarga, perquè tant... O sigui, primera part bé, però amarga perquè el Mallorca ha perdut 2 punts, un punt, perdona, com a mínim, per un doi. I no, com entrem en aquestes dinàmiques de perdre coses a l'últim moment o per tonteries, no anem. Ho passarem malament, vaja. I després per acabar dir això de l'àrbitre, vull dir, l'àrbitre fatal, vull dir, s'ha menjat targetes. Mos han matat faltes, és dir, era fer una jugada al Mallorca, pum, falta, fer una jugada al Mallorca, pum, falta, a res que feia alguna al Mallorca, falta, i no ho ha sabut treure a l'àrbit ni en targetes, bé, i la targeta aquesta d'en Sastre, que li han fet una destrelada per sa banda, això ja ha estat de jugar de reguàrdia. Que tots estaven pensant, també si li traurà la vermella i no li ha tret ni targeta. Per això et dic. I després el del VAR, a veure, sí que el VAR no és només culpa seva, que també influeix la sala VAR, el que tu vulguis, però jo, sincerament, si hi ha amb aquestes xorrades, vull dir, si has passat la jugada, si estàs en una altra, ja no val revisar la d'abans, perquè és que si no n'acabes mai, més que res, vull dir, o pites la falta abans, o el fora de joc, el que sigui, o, tio, ha passat el tiempo. I després, la falta de 2-2 de l'Osasuna, jo crec que no ho era, ho hauria de veure, així que... Jo també hauria de repassar. En resum, un atraco. Sí, no, jo l'àrbitre ja ho he pensat, dic, aquest home, a més, vull dir, se li ha anat el partit de les mans, ja no hi ha qui ho recuperi, el camp està emprenyat, com és normal, de fet en Galarreta s'ha dut la targeta per protestar, se li ha anat el partit, i quan els partits comencen així, que l'àrbitre els perd, sigui per el Mallorca o per l'Osasuna, estan perduts i ja s'ha acabat el joc. En fi, per acabar avui, pròxim partit, el tenia aquí preparat i se m'ha anat la pantalla. Pròxim partit el tenim... Sí, el Llevant, el dissabte 2 d'octubre a les 4:15, per fi traiem aquest horari de les 2, que jo crec que ni és còmode pels aficionats ni és còmode pels jugadors, però bé, pels aficionats vull dir els que van al camp, És una puta merda. Per això dic que vull dir, jo a les 2 poder va molt bé pel mercat asiàtic, però al final el que mira en Cubo, qui sap si l'any que ve hi serà. Llavors els que mirem al Mallorca som... Sí, de fet no ha jugat, està lesionat. Bueno, però ja el Kang In Lee... és que com els aficionats aquí segur que hi van, pues els és igual els de la Lliga Espanyola. No, els de la Lliga Espanyola els és igual en general, vull dir, qualsevol aficionat, sigui l'afició que sigui. I després diuen, ai, és que a la nova generació no segueix el futbol. Dic, normal. També... Jo quan me vaig aficionar al futbol, quan anava a les 5 de Sora Baixa, tots els diumenges amb mon pare i el meu predí. I ara que, no, un dia no sé quina hora, no, un dia aquesta hora... És que normal, qui s'ha d'aficionar al futbol amb això? I jo que l'altre dia em queixava que els partits es fotien llarg amb els 5 canvis. Però és que avui, comptant la mitja part no durava tant abans, és que avui ha durat quasi 20 minuts la mitja part. No ho sé. Bé, són coses que s'han de corregir. Vinga, sí, el Llevant. Sí, que jo no sé quan penjaré. Jo ho veig fotut, ho veig molt fotut. És dir, sé que el Levante està fotut, però és que el Mallorca està fent treure la pilota. Així que... El Llevant està pitjor que nosaltres, ara mateix està el Mallorca al 12è, el Llevant al 17è, però sí, jo veig un partit complicat, a més fora de casa, el Llevant és un equip que sempre dona guerra. Juguen a Mallorca. Juguen a Mallorca? Ai, sí, és veritat, perdona, com m'he mirat. Ostres, bueno, t'anava a dir l'empat, però sent a casa, en el fons tinc fe de que passi alguna cosa i tinguem victòria, però ne vaig a dir empat. O recuperem en Raillo o jo firm s'empat,
No, si jo l'empat... A veure, aquí al Mallorca ni que empatem tots els partits. Si empates tots els partits i en guanyes algun ja et salves, que és el que m'interessa. Sobretot que els de sota ho estan fent molt malament, s'ha de dir, també. Vull dir... Però pujaran. Sí, no, clar. Però, de fet, el Llevant està en zona perillosa. Vull dir que suposo que vindrà a mossegar. Que això a vegades és contraproduent, per dir-ho així. Ara mateix tenim el Getafe, l'Alavés i el Granada, vull dir... En 3 punts, els que tenen més, vull dir... Realment el Mallorca comença a estar... Mira, rivals, jo trobo que és una tonteria. Això fins que no arriben a 10 darrers partits, mira, arribar per una tonteria. Tu has d'anar a lo teu, intentar acostar-te en els 42 punts i fora. Exacte. Jo aquest any tinc fe que el Mallorca, així com l'altra vegada ho veia més negre, aquest any tinc més sensació de que el Mallorca pot quedar-se a primera. Passa que és el que tu dius, o comencem a recuperar defenses o passarem magre. Sí. En fi. Bueno, ja veurem, ja veurem a veure què tal el partit. Exactament, bé, nosaltres pues, segurament ens veurem el dissabte a les 11, com avui, i comentarem el que hagi passat en aquest Mallorca Llevant. Esperem que hi sigueu. I bé, per nosaltres ho podem deixar aquí avui, no? Molt bé, Ivan, moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies a tots per escoltar-nos. Disculpeu per les dificultats tècniques d'avui. Tornem a la pròxima, més i millor. Bona nit a tothom. Bona nit.